I comencem el programa parlant-los d'aquest llibre, Memòries de Xangai, la història dels 30 anys d'història LGTBI d'Espanya. Volem parlar amb un dels seus autors, el José Mola, que ens acompanya i ha estat alguns cops en aquesta casa. Molt benvingut al programa, com estàs? Molt bé, Roger. Oye, semblem les gemeles Olsen. Tu en Londres i jo en Califòrnia, no? Aquí a les dos roses. Amb looks bastant similars, eh? Me encanta. Luego nos damos una vuelta por Tortosa y nos vamos a comer y a presumir de rubio de verano. Exacte. Deixem que primer et pregunti fer un balanç dels resultats d'aquest cap de setmana quan ahir la nit a les 8 els sondejos donaven una majoria clara a l'ultradreta que finalment no ha estat i que dona un missatge d'esperança al país perquè les esquerres o els progressistes continuen sumant una majoria. Mira, jo estava seguint les eleccions en plan me voy a tomar un mojito, estava a Salou. Dic, i ja aniré veient, perquè estava una mica neguitós. Pensava que potser el que són les dretes i l'extrema dreta tindria més vots i al final, quan vaig veure els resultats, vaig pensar, ostres, en un moment en el que l'extrema dreta està de moda o està en auge en tota Europa i altres llocs, que hagués tingut aquest resultat, és bo perquè ha baixat molt Vox, crec que encara ha de baixar una mica més pels populismes, però és que estaven en un bon moment. Llavors, m'ha agradat escoltar titulars d'amarga victòria per al Partit Popular i Vox caient. Llavors, trobo que, ole que bien, no?, de que hemos ido a votar. Todavía podemos ir a votar mucho más. Però bueno, anem a veure. Està complicat, però millor del que m'esperava, la veritat. Justament apuntaves que estem en un moment on Europa en general repuntava a l'ultradreta, repuntaven aquests arguments d'odi que sovint ataquen al col·lectiu LGTBIQ+, i just aquest llibre surt en un moment complicat en el context europeu. No sé si fruit de la casualitat o fet expressament que s'hagi publicat en aquest moment. Doncs mira, ha estat casualitat. Enguany és el 30 aniversari de la revista Xangai. La revista Xangai és la revista gay més longeva, no?, de tota Espanya. I, bueno, que risa. I al director, Alfonso, li van dir a l'editorial, vamos a hacer un libro para contar la historia de la revista. I ell diu, vale, no?, i comença a explicar, no?, doncs, pues yo trabajaba para Lola Flores, tenía un novio del Real Madrid que no te puedo decir quién es, y montamos una fiesta y la fiesta se convirtió en una revista. I li va dir l'editorial, per què no també expliquem l'història LGBT, no? Per què existeix l'orgull i per què es celebra en un moment en què hem escoltat coses com per què no existe un orgullo hetero, com li llamava? Trapo a la bandera LGBT, tot això, no? Llavors, doncs, vaig tenir la sort que em van deixar participar, em van trucar, això m'emociona mucho, i he fet un relat donant una explicació a això. Mira, l'orgullo existe por esto, ameno, para todos los públicos, para que la gente lo entienda. I es fa un repàs de tota la nostra història, i hi ha temes que segurament a molta gent els sonarà, la teva mare, jo què sé, parlem del caso Arni, que va ser un episodi superimportant per entendre per què estem com estem, parlem del matrimoni, pensa que quan parlem del matrimoni igualitari sembla que només, és que nos queríamos casar. Bueno, cari, no és que nos queríamos casar, és que havia mujeres que s'estaven divorciando i per ser lesbianas el que estava en la custòdia de sus hijos. Por eso el matrimonio también fue importante. Había gente que se le moría a su pareja por el problema del VIH-SIDA y te veías en la calle porque no tenías un contrato de alquiler donde los dos tuviesen el nombre o si las familias eran homófobas. Entonces, son una serie de avances muy interesantes que están ahí plasmados, muy facilito, muy ameno, ¿eh?, para irte el verano aquí a fer la Via Verda para y llegir una miqueta. De fet, això te n'anava a preguntar, perquè el llibre l'heu escrit a tres mans, el director d'aquesta revista, l'Alfonso, el Roberto i tu mateix. De fet, has estat encarregat de recollir aquesta part històrica que comença amb aquest punt de partida a Stonewall i que recorre tot el que ha passat a Espanya, lo negatiu, lo positiu, el que s'ha avançat en drets i els deures pendents que queden. Quin paper heu tingut cadascú en l'escriptura d'aquest llibre? Tenint en compte que tu venies d'escriure un autorrelat que ha ajudat a moltíssima gent a Menos drama i más banana i ara has hagut de ficar-te més en context de la història i del passat, present i futur. Sí, bueno, jo fa temps que dono classes, vaig estar fent un màster d'estudis LGBT, he viatjat, he donat classes també a una universitat de Mèxic i vaig tenir un temps d'investigació i per mi ha estat, de veritat, tot un regal, tot el que jo he après poder ficar-lo aquí. I la meva part, com et dic, és la històrica. Alfonso escribe la història de la revista, 30 anys,
Y Roberto, que es el director de arte, nos tiene ahí las fotos de los mejores reportajes de 30 anys de la revista, que aquesta és la part del Roberto, que és molt guai perquè, per exemple, tenim el Arturo Valls travestido, que te mueres, la Malú, la Mònica Naranjo, Samantha Hudson, Alaska... bueno, tenim aquí... Podem ensenyar algunes de les il·lustracions de les portades. Sí, també hi ha mucho chico guapo, és verdad, i chica guapa i guape, i són... Bueno, és oye, no és solo un libro, és una joia de coleccionista, te lo digo, que se ha hecho con mucho cariño, con mucho amor. I se lo recomiendo a todo el mundo este verano. Absolutament. De fet, el llibre recull l'última dècada que ha estat transcendental al col·lectiu. Hi ha episodis tan importants com l'aprovació de la llei trans que han vist l'any passat. Creus que... Mira, te vaig dir una cosa. Llei trans i llei LGBT, perquè les dretes han portat la llei trans LGBT al debat com si això només fos la llei trans i no és així. Abans d'ahir me va escriure un amic i em deia «Ay, lo que me ha pasado en Sevilla, he ido a un gimnasio y me han dicho que no puedo ir en crop top al gimnasio, estoy muy indignado, ¿qué puedo hacer?». Digo, Cari, s'acaba d'aprovar una llei LGBTI trans a partir de la qual que un gimnasio te diga que no puedes ir en crop top no forma part de la legalitat. ¿Por qué? Por esta llei. I això és important que ho sapiguem, que aquesta llei no és només un tema de la llei trans, que és una llei LGBT per parar, per frenar la discriminació que tots hem patit algun cop. I està el llibre ordenat per dècades i l'última dècada me'n recordo quan la vaig començar que dic «Ai, què cuento?», perquè tenim la sensació de «No hi ha res per...». Ui, pues hay un montón de cosas, pero un montón, eh? Cal revisar i veure, recollir com ha estat aquesta última dècada i el missatge o el que ens ha tocat defensar al col·lectiu aquestes darreres setmanes dins de la campanya electoral on vèiem tornar a perillar tots aquests drets amb la proposta de derogació per part de partits de dreta i d'ultradreta, ens han fet plantejar que l'escenari dels pròxims 4 anys fos defensar el que ja teníem, però ara que tenim un escenari diferent, quin és el següent pas, quins són els deures pendents que té la societat amb el col·lectiu? Bueno, encara hi ha molta feina, i hi ha molt treball per fer. A mi, per exemple, un dels temes que per fer aquest llibre jo he entrevistat a més de 150 persones, això és important que ho digui, periodistes, activistes històrics, gent que ha treballat a la tele i que ha fet guions de sèries mítiques com El beso de Al salir de clase, El primer beso gay en la tele, vull dir que hi ha molta gent molt erudita de diferents àmbits amb qui volia parlar. I quan els preguntava quins són les principals, on hem de treballar ara, on posem el foc, gent gran. Vull dir, la gent gran no s'està oblidant que van a residències i volen a vivir processos d'homofòbia o de soledat. I la gent gran LGBT porta un patiment molt gran per ferides, traumes que tenen de molt atrás. Les infàncies, els menors, s'ha parlat poc. Clar, al final, quan comencem a treballar pels nostres drets, pues tenemos que dejar de ser delincuentes, tenemos que dejar de ser enfermos, no nos acordamos de los menores, no nos acordamos de esa cultura, ¿no? Cuando el boom de Veneno fue un claro ejemplo de que necesitábamos referentes y por eso se hablaba de Veneno, tal, y tenim molts referents que hem perdut. Llavors jo et parlaria de, claríssimament, cultura, gent gran i menores. Són com a lo que deberíamos ir, porque escuchamos discursos terribles de odio que al final lo único que hacen es, violència, generar violència. Creus que el model que s'està implantant a Catalunya amb una guia per a residències LGTBI, per a gent gran, el model que s'ha implantat amb un orgull a Catalunya que s'ha fet en defensa dels drets LGTBI, però també visibilitzant referents grans del col·lectiu, és extrapolable a la resta de l'Estat? Sí, sempre. Vull dir, trobo que al final... Tu saps que hi ha aquesta... com se dice, esta disyuntiva, esta dualidad dels orgulls més festius i els orgulls reivindicatius. Al final, el col·lectiu és això, és una mezcla de lo festiu, de lo lúdico con lo reivindicativo, perquè va haver un moment on lo reivindicatiu era pasártelo bien de fiesta, que això no passava, pensa... I los bares, mira, jo quan empecé a salir de fiesta, los bares eren oscuros, tapados, parecías que entras en un túnel, i parlava d'aquest moment, i ara és tot el contrari, ara volem la festa al carrer, que nos vea todo el mundo. Llavors, clar que això es pot aconseguir i s'ha d'aconseguir. Jo, per exemple, a València faig una festa de picos pardos per atraer-te a tu madre de fiesta, i és una festa en la que m'agrada aquesta combinació d'aliados, madres, famílies, amb gent LGBT i artistes d'ara, perquè és que això és el millor,
Y es el modo, precisamente, de que la gente empatice, que al final es lo que le pasa a la gente de Vox, un poco lo que decía Paquita Salas. Como no has estado en Rusia, te crees que Rusia no existe. Como no conoces a una persona trans, no sabes lo que es una mujer trans. Si lo conocieras, seguro que te cambia ahí el chip. Molt ràpidament, perquè vull fer-te una pregunta abans d'acabar l'entrevista, i és, aquí parlem d'història fins l'any 2022, que és l'aniversari d'aquesta revista. La pròxima dècada creus que tindrà espai per la història dels orgulls rurals que s'estan vivint a Espanya i en concret pels que s'estan vivint a Catalunya? Ai, pues, depende de nosotros. Cani, hem de fer història. Home, hem de fer història. Bueno, de fet, l'estem escrivint a poc a poc, eh? Sí, clar, això s'ha d'anar treballant, fent, tal, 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 i després te n'adones i dius... Ostres, que tenemos muchas cosas que contar, así que això depèn de tu, de mi i de tota la gent que ens està veient a casa. Exacte. José Mola, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Per cert, el llibre el podem trobar per internet, llibreries, a tot arreu. O sigui, que la gent... Con Planeta, ojo! El què? Que està, con l'editorial Planeta, que està en todos lados. A mi això quan m'ho van dir, dic, no m'ho crec. El podem trobar aquí a les Terres de l'Ebre, a diverses llibreries també. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i molts d'èxits, José. Gràcies. Gràcies.